I ara seguim, perquè ens demana pas en directe la nostra companya Sandra Calabuig, que ens volia proposar moltes idees per a berenar. Sandra, connectem amb ella. Què és el que tens allà al costat? Un gran bidó d'or, xata? Exacte, Joan. Com bé has dit, ja vos he sentit que voleu horchata. Així hi ha horchata per a tot l'equip de Punt Directe i més. I si no, li ho preguntem a Toni. Tenim fartons i així està Toni preparant-nos un gotet d'horchata. Autèntica valenciana. Autèntica valenciana. Artesana. I d'Alboraya. Molt bé. Un nou punt de venda al cor de la ciutat de València. És el segon. Quins són uns poquet els objectius i la filosofia? La filosofia nostra és que aproximar-se un poquet més a la gent de peu que passa pel centre de València i donar-li una horchata que creguem que no n'hi ha la suficient horchata bona així en el centre de València. I ha sigut una de les coses que nosaltres hem dit, pues, anem a traslladar-se d'Alboraya a València. Tenim horchata, el nostre producte tradicional de l'horxateria Daniel, una horxateria històrica des de l'any 1949. Correcte. Fartons, però també tenim altres productes A veure. que són també especialitats de la casa. Poquet a poquet, conforme anàvem fent-se nosaltres un poquet més horxaters, i a banda han sigut més també, han començat a fer-se també pastissers un poquet, perquè l'horxata sempre ha tingut que anar acompanyat de fartons, però diguem, fartons a soles, doncs anem a fer uns pastissets i es començaven a ficar a fer els pastissets com el Danielet, la Carmeleta, que ja són noms de la família. I així a cada pastisset nou que entregueren cada any, doncs anàvem posant-li els noms dels nostres fills. Tenim la Neleta, tenim la Marieta, tenim el Tonet, i així successivament anem fent, Una cosa, jo els he proposat als meus companys que anàvem a donar-los idees per a berenar. El Tonet, com està? Perfecte, meravellosament bé. Va ser una idea del fartó que el plenarem de xocolata. I entonces digué, ja que tenim el fartó, anem a fer-li que Anem a sigui un carregar-lo poc de bombo, han pensat. més goloset i el ficarem xocolata per dins. Per tant, és a dir, els productes tradicionals, els més clàssics que funcionen, però també sempre un poc innovant, no, Toni? És important. Clar, també, ja que estem treballant de la xufa i com estem ja tant en lo del gluten i coses d'estes, estem fent unes galletes que són de farina de xufa. Que, per exemple, tenim així les galletes, no? Mira, de xufa. Dis-me, Joan. M'agradaria saber si hi ha algun client ahir a la tenda que s'ha obert al centre de València i què opinen dels nostres productes. Bé, tenim... Em pregunten si ja tenim clients, que sí, tenim clients. A veure. Vaig eixir fora perquè estan, evidentment, gaudint, disfrutant d'eixa horchata Berenant. tan bona de l'horxateria Daniel. Tenen un poquet de vergonya, estan berenant. Com està l'horchata? Muy buena. Veniu molt a ser horxateria? Yo sí. Sí? Des I de d'on Canol? sou? Sandra, Yo voy a d'on la sou? grande, a la de Alboraya. D'on sou vosaltres? De Mallorca. Yo de aquí, de Valencia. Per tant, l'horchata, així, horxateria Daniel, és un referent per a vosaltres. Obviamente, sí, sí. Joan, de Mallorca, però mira, A veure. així fora també tinc gent esperant. No sé si és que acabem el directe per entrar a berenar. A veure. Teniu fam? Per supost. Sí, des de la tele i no podeu entrar a Has de berenar. treballar, tenim que agarrar forces perquè si no... I què van buscant, Doncs Sandra? com veus, un punt de venda important que té molta clientela. Digues, Joan. No, que volia saber que estan ahí esperant-se a la porta, que què és el que van a demanar-se ells. Ah, què aneu a demanar-se, xics? Una horxateta, per supost. Una horxateta, el producte clàssic. Però a més, Joan, jo també vull contar-vos, perquè jo parlant així amb Toni, vaig a tornar a entrar per estar amb ell, hem parlat de personatges coneguts, famosos, que han visitat l'horxateria Daniel. Per exemple, Toni, han sigut moltes les persones que han visitat la vostra El horxateria. més impactat va ser Dalí, que aparegui un dia amb la seva dona i entrarà i et prendre una horxata en el seu Rolls Royce. Com es quedareu? L'abuelo Daniel se quedà impregnat de veure-lo que apareixia per la porta. Després està Rafael Alberti. Molt bé. Doncs, Toni, un plaer, moltes gràcies per contar-nos aquestes anècdotes, aquests productes, i així els deixem, berenant un poquet d'horxata. Va per vosaltres.